lletra R. Per qui la digui superbé, li anirà molt, molt, molt bé per repassar-la. I per qui l'està aprenent, li anirà molt, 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 molt bé, fenomenal, per aprendre-la. I us diré un secret. Sabeu què? Aquesta rima me la va ensenyar la meva àvia quan jo era petita. I jo l'únic que he fet ha sigut posar-li un moviment una mica especial. I us explico, la història és d'un carro que va carregat de rocs i que va per una carretera, per la carretera de Terrassa. Així diu, un carro carregat de rocs passa per la carretera de Terrassa. I primer passarem per la carretera, que seran les cames, amb una mà i l'altra, girant, sí? I després jugarem a anar pujant amunt, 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 i cada vegada la farem més aguda. Començarem molt greu i cada vegada més amunt. Preparats? Doncs girem el puny, sí? I diu, un carro carregat de rocs passa per la carretera de Terrassa. Un carro carregat de rocs passa per la carretera de Terrassa. I ara l'altra mà. Un carro carregat de rocs passa per la carretera de Terrassa. Un carro carregat de rocs passa per la carretera de Terrassa. Molt bé. I si es vol, es pot fer que hi hagi alguna muntanya, que puja el carro, que puja i que baixa. Sí? Però això ja per qui vulgui. I podeu fer-ho vosaltres mateixos o podeu fer-ho al pare o a la mare o a qui tingueu al costat. Us ensenyo l'altra versió. Un carro carregat de rocs passa per la carretera de Terrassa. Un carro carregat de rocs passa per la carretera de Terrassa. Un carro carregat de rocs passa per la carretera de Terrassa. Un carro carregat de rocs passa per la carretera de Terrassa. Un carro carregat de rocs